com a la jornada de portes obertes de la Universitat de Vic i Roger Carandell agafant forces per un llarg matí de mirar què s'hi fa a la Universitat de Vic, acadèmicament parlant. Jo l'any 2005 em vaig apuntar aquí a la Universitat de Vic. S'hi va apuntar com al gimnàs. I anava més que al gimnàs. I avui hem tornat per veure com és actualment, perquè ha crescut molt la Universitat de Vic i ens en falta força. Sant Tomàs és una entitat que agrupa tota l'atenció al discapacitat intel·lectual. Llavors tenim la part social i la part d'empresa. Nosaltres aquí estem col·laborant amb la universitat i fem l'esmorzar. Estàs a la jornada de portes obertes de la Universitat de Vic, suposo, perquè l'any que ve vols estudiar aquí, no? M'agradaria fer biologia aquí. I després, si puc, antropologia física. Trobo que és molt proper als alumnes. O sigui, les classes són molt petites i és molt fàcil que el professor et resolgui dubtes. I també hi ha les beques, que estan molt bé. I l'estudiant que ve aquí a la Universitat de Vic pot escollir o pot combinar estudi i pràctiques, és a dir, o fer les mateixes assignatures que faria a la Universitat de Vic a una altra universitat, o només anar-hi a fer el que són les pràctiques dels estudis que està estudiant. En aquest cas tenim aquesta paret, que és la mobilitat out de la Facultat d'Educació, Traducció i Ciències Humanes. Són tots els estudiants que estan fora en els diferents països. Això és ara mateix? Ara mateix, aquest curs. I l'altra, sí. Aquesta paret, és els estudiants in, procedents d'altres països que venen a estudiar a la Facultat d'Educació. Ja estem a la Facultat de Ciències de la Salut i Benestar. A part d'infermeria, què més poden estudiar aquí? Aquí poden venir a estudiar fisioteràpia, nutrició humana, teràpia ocupacional i treball social. Nosaltres treballem amb els estudiants a les aules, però després, previ a fer les pràctiques en sociosanitaris i en hospitals, el que fem amb grups reduïts és treballar aquesta part pràctica amb maniquís. Puguem fer la higiene en aquesta persona, puguem-li fer els canvis posturals, val? I podem fer l'aplicació d'oxigenoteràpia. Què t'ha portat a la Universitat de Vic? Home, principalment que la meva germana ha estudiat aquí a infermeria. I a part que jo tinc molt clar que no vull anar a una universitat de Barcelona perquè hi ha molta gent i molta aglomeració i a mi això no m'agrada. Doncs ara estem amb el senyor Jordi Muntanya, que és el rector de la Universitat de Vic i que està somrient moltíssim perquè em confessava que està molt content avui. Home, estic contentíssim. Aquest és un dia molt, molt bonic, no? Què és el que més destaca del moment actual de la Universitat de Vic? Jo diria el creixement, però el creixement no sols amb números, no? I sinó el creixement amb il·lusió, amb ganes, amb projecte, amb coses noves, amb innovació, amb aquesta capacitat d'emprendre que té tota la universitat. Som la universitat més jove del sistema universitari català i crec que això es nota. Tenim molt projecte per davant. Jo diria el més immediat és consolidar aquesta Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, consolidant el projecte amb Manresa. Queda claríssim que el futur de la Universitat de Vic és més que bo i ara només ens resta felicitar-lo i desitjar-li moltíssima sort. Moltíssimes gràcies, moltíssimes gràcies. Teràpia ocupacional és una professió sociosanitària que treballa amb qualsevol tipus de persona que tingui algun tipus de discapacitat i el que fem és convertir aquesta discapacitat en capacitat. Tamara, ensenya'ns alguns d'aquests invents que heu ideat aquí. Això és perquè és per una persona real, és un noi que el seu amic té esclerosi múltiple i li agrada anar de concert, però no pot anar perquè es cansa, no té equilibri i es cansa. Aleshores, el que ha pensat és en fer-li una motxilla. Això es col·loca una motxilla normal, té les seves coses dins, i quan es cansa, això s'obre i és un seient i la persona es pot seure i així descansa en el concert. Que des de la universitat i l'estem donant tot l'apoi a aquest estudiant perquè això es converteix en un negoci. Estic amb la Berta Vila, que és coordinadora del grau d'educació infantil de la Universitat de Vic, i estem, Berta, en una aula molt especial i única, no? És molt gran i aquí és on els alumnes d'educació infantil fan pràctiques o exactament què feu? Sí, a veure, aquesta aula es diu Aula Teresa Buscar, és un laboratori, l'entenem no només com a aula, sinó com a espai de laboratori. Un laboratori és un lloc on es pensa, i on s'imagina, i on es fan hipòtesi, i on es crea. Per tant, és una aula que és única a les universitats, que fan grau d'educació infantil, i el que tenim són un espai de simulació, equipada amb mobiliari, amb materials, amb joguines, amb objectes didàctics, on els alumnes venen a fer assignatures, i en aquestes assignatures el que fan és una pràctica, sense nens, però una pràctica. Les Google Glass seran un nou mitjà de comunicació i hauran de sortir grups de comunicació, que seran probablement
empreses de garatge, d'emprenedoria, nois periodistes que s'ajuntin i puguin fer canals vinculats amb aquest metge, per exemple. O sigui, la idea és que ha de començar també a fer servir una mica el seu màrqueting que té el periodisme, perquè de futur n'hi ha i molt. Hi haurà demanda de continguts. És que aquest sistema que creiem ara, que hi ha una crisi, és una crisi que en realitat és més del gran empresa de publicitat i de periodisme de tota la vida. En canvi, el que hi ha és que hi ha una gran demanda de noves idees de periodisme per portar. I això és el que també la Universitat de Vic crec que comença a estar treballant en aquest sentit. No? Som al nou centre esportiu de la Universitat de Vic, el podeu veure aquí de fons, i l'han inaugurat res fa una setmana i mitja, que ens han dit que fa olor de nou i tot. Ara comprovarem perquè a dins ens espera l'Eduard. Ens trobem en una classe, però que també és com un gimnàs, i hi ha una pista d'atletisme aquí fora. On som exactament? Bé, som al nou edifici dels Estudis de Ciències de l'Activitat Física i l'Esport de la Universitat de Vic. De fet, estem en un laboratori, doncs en diem un laboratori, és un espai on els alumnes podem fer docència i pràctica alhora, no? I això és l'objectiu principal d'aquest nou edifici, un espai docent i un espai de pràctica junt. Bé, doncs és el primer cop per aquest reportatge i a la vida que, diguem-ne, que el micro me'l portarà un robot. Sí, doncs aquest robot és fruit del treball d'un equip de robòtica a la universitat, que són els Garrins Metàl·lics. És un equip que està format per estudiants de mecatrònica. Dintre el marc de l'enginyeria mecatrònica, un robot és com l'essència del que seria la mecatrònica, perquè inclou tota una part mecànica, com electrònica, com de programació. I des de fa 2 anys participem a la competició que és la First Aid Challenge. Si t'agrada aquest món, també és una carrera que hi ha molta part pràctica i acabes estant moltes hores a vegades al laboratori o programant o fent algun circuitet. La setmana que ve marxem a l'Europeu de Robòtica que celebrarà a Holanda i a veure quin paper fem. Avui estem entrenant tot el que podem per buscar fallos, intentar arreglar-los abans de marxar cap allà. El que m'han dit és que un és científic de bata, no? I l'altre científic de bota. A veure, tu què vols ser de gran, una mica? Ja sé, o quines sortides té la teva carrera? Així, sortides, una mica té moltes sortides. Jo és que m'estic pensant fer doctorat, estar en un laboratori investigant, o més ser comercial d'investigació, o sigui, fàrmacs, com comercialitzar fàrmacs, o arribar a fer ensaios clínics, com s'arriben a fer aquests ensaios, si s'ha d'utilitzar un fàrmac, com es prova en les persones, en els animals. Imagino que a tu t'agraden molt els animals, això, per començar. Jo sóc més de botes, sóc, diem, el que em vaig al camp a embrutar-me, agafar animals, plantes, i a partir d'aquí totes les mostres que agafo, doncs, ho analitzem més aviat en el laboratori. I anem a parlar de les beques Sisi. Explica'ns ben bé què són exactament. És un programa que vam treure el curs passat, són les beques Sisi, Estudio i Treballo, en lloc dels Nini. I el que consisteix és en que les empreses agafin un estudiant des de primer de grau i al llarg dels 4 anys dels seus estudis, fent pràctiques a l'empresa i a canvi els ajuda a pagar la matrícula universitària. El campus professional és una aposta molt forta que s'ha fet per tot el que és la formació superior, sobretot centrada en cicles formatius. Tenim 2 centres, un que és Tecnos, més de l'àmbit de la tecnologia i la comunicació, i un altre que és CREAS, que està centrat més en tot el que és l'indústria càrnia i agroalimentària. Estem molt basats en el model alemany, que aquí encara no està del tot implementat, però sí que nosaltres és una clara aposta que fem per la dualitat real, no? Que realment l'alumne estigui pràcticament un 50% el que és l'aula teòrica, però també en l'empresa. Per l'empresa també és un al·licient, perquè acabat el cicle hi ha l'opció també a passar a contracte indefinit, llavors la pròpia empresa té unes bonificacions per contractar en aquest futur alumne. Llavors és el doble al·licient, perquè l'alumne surt amb un cicle superior i amb una experiència laboral. Bueno, la veritat és que estic molt patat, estic destrossat, no em queda gens d'energia, necessito descansar i he decidit fer-ho aquí, en un lloc molt emblemàtic també de la Universitat de Vic, que és el campus, on la gent ve a relaxar-se, que és el que em convé. Escolta, hi ha molta informació i he caminat moltes hores per aquesta universitat que és immensa. Us convido a tots a venir aquí a informar-vos, veureu que el professorat és qualificadíssim, que la gent que ve a estudiar aquí és molt maca, que la universitat és preciosa i la ciutat també. Jo us espero aquí al campus. Si voleu venir, ens veiem. Apa. You feel like that's what you want to do.